No, va, aquest reconeixement és posar en valor la cultura i l'educació, i en aquest cas reconèixer aquesta gent que treballa anònimament per fer una revista, i també la figura que pensàvem que es mereixia un reconeixement gros del doctor Badia Margarit, que ha fet moltíssim en prou de la cultura i la llengua catalana. Que és molt necessari, és molt correcte que tinguem sempre la generositat de recordar les persones que ens han donat molts dels elements que ens configuren avui dia com a país i com a cultura, no? Per tant, sí, home, jo crec que és molt correcte que un lloc, doncs, amb el que ell va tenir uns vincles tan entranyables, hi faci homenatge, i és molt, jo crec que és molt correcte, doncs, que el govern de Catalunya hi sigui i en fem costat, perquè Badia i Margarit ens va aportar moltes coses des del punt de vista cultural, des del punt de vista lingüístic. És d'aquelles persones, doncs, que en el moment clau, doncs, va tenir cura de fer possible que la llengua tingués la normativització necessària i el reconeixement social imprescindible, i fins i tot diria el reconeixement internacional fonamental, no? Per tant, per tot això és una persona que mereix ser recordada, i és molt emotiu, jo diria que molt entranyable, que en un lloc on ell va passar estones tan importants per ell, doncs, li dediqui aquest record, i alhora aquest reconeixement ja en forma permanent amb aquesta placa que ara hem descobert.